Perquè estudio Filologia Catalana a la UAB, primer, perquè tenim un professorat de qualitat, actiu en els seus camps i compromès. Segon, perquè tenim l'Assemblea de Filologia, que organitza la jornada de Filcat un cop l'any i diverses activitats culturals i festives, a més de tota la cultura que hi ha al campus, que tenim des de Cor fins a Castellers. I tercer, perquè és un grau petit i es crea un ambient familiar i proper.